Doncs comencem un capítol més, ja és el capítol número 11, ja en portem uns quants. Avui, abans de començar, deixeu-me presumir d'una cosa, que l'he pintat jo, per cert, que és aquesta samarreta de l'Aki i l'Akiba amb el fil vermell, la llegenda aquesta japonesa, el fil vermell, que estan connectades, i és una samarreta que he pintat jo i que m'encanta. La tinc per estar per casa, perquè era una camiseta molt vella, descosida, però mira, avui he decidit que era un bon dia per portar-la. Capítol 11. Avui parlarem una mica inspirada amb la secció Un minut, de curiositats, preguntes i coses com tot més junt, vale? M'he apuntat unes quantes, he estat parlant amb gent del meu entorn i preguntes que he rebut alguna vegada a la meva vida, inclús per especialistes i tot, i alguna cosa que m'ha semblat a mi interessant, l'he posat. Llavors, comencem amb una petita presentació abans de les preguntes o / curiositats. Qui soc? ¿Quién soy? No sé quién soy. Sí. Soc Maria Ric González. Vaig néixer aquest famós 1 d'agost del 94, en el que algun escrit o vídeo anterior he dit que no entenc molt bé perquè vaig néixer ubicada en aquest món, que no tinc una ubicació, perdida en el fondo de este sitio. Un momentito. Així ens veu el reflex de les ulleres. Miraré aquí per estar apuntada a la lista de coses que us haig d'explicar. Qui soc? No sé qui soc. Bueno, puc dir-vos la meva edat, puc dir-vos el lloc de naixement, puc descriure-us coses, però realment si entro a la pregunta més profunda, qui soy, ara mateix segueixo en busca de trobar el meu jo. Així que potser amb la suma de les altres preguntes, més amb la suma dels vídeos en un futur, pugui dir-vos jo sóc aquesta. Suposo que sóc una suma de tot el que heu vist fins ara, tant del meu passat com del meu present com del meu futur. Soc aquella que sí, que reprimia les emocions i es feia la dura. També sóc aquella que fa vídeos a TikTok fent el pallasso. També sóc aquesta sèrie que parla de salut mental. Sóc una mica totes aquestes Maries. Així que tot el que heu vist, heu viscut amb mi o tot això, és qui sóc. Quins trastorns tinc? Ja ho vaig respondre, però jo ho torno a respondre. Actualment tinc un trastorn d'ansietat diagnosticat des del 2008, 10, no me'n recordo exactament, tindria que obrir el CatSalut i tinc el mòbil aquí, o sigui, bueno, sé que tenia 14 anys, que feu càlculs. Tinc trastorn d'ansietat, jo anava perquè em fica molt nerviosa a l'institut, m'aixecava amb vòmits nerviosos, anava sense esmorzar, no em passava res, no patia bullying, no patia res, però jo tenia una part d'ansietat que no sabia gestionar. I vaig començar amb unes pastilles homeopàtiques. Vale? Més endavant se'm diagnostica als 2 o 3 anys depressió, també, se'm suma al CatSalut. Ansietat i depressió, també segueixo pastilles més naturals, més homeopàtiques, vale? I en els darrers anys, fa uns anys se'm m'ha diagnosticat, és que clar, tinc que anar calculant perquè em passa el temps volant i estem acabant el 2024, fora bromes. TLP, trastorn límit de personalitat. Se'm diagnostiquen trastorns de personalitat, que solen ser trastorns que costen molt més, segons els experts, jo repito el que m'han dit, que més de gestionar, d'equilibrar, de buscar les medicacions més correctes, no? Que són trastorns que solen ser més difícils de tractar, en el sentit de trobar el punt exacte per tractar-ho, i tinc aquest trastorn límit de la personalitat, el que jo defineixo de manera molt brusca, molt bruta i perquè s'entienda tot el mundo, que mi vida cada dia és una muntanya russa amb el tema emocional, sentiments, el que sento, tema ansietat, depressió, també tinc més mania cosa d'eufòria excessiva, on puc tenir impulsos i gastar-me diners de cop, per exemple, o impulsos de, ara voy a hacer esto, o quiero hacer 20.000 coses, ¿vale? I també, dintre del trastorn límit de personalitat, hi ha una característica que és com la de no sortir del teu cos, rollo espiritualmente, però que estàs ahí en cuerpo presente però tu no estàs, ¿vale? Tots ho hem sentit alguna vegada, que és aquesta distorsió de la realitat que surts de la realitat, ¿vale? També tinc, després de sessions, preguntes, i no, anava a dir 1000 merdes, no, pobrets, és el que toca, el que passa és un procés llarg.
Se'm va diagnosticar el trastorn obsessiu-compulsiu pel que fa al tema del control. Soc molt maniàtica del control, de que la gent arribi puntual, quan faig, per exemple, organitzo un viatge o alguna cosa, que els documents estiguin tots al dia, ho reviso moltes vegades, ha d'estar molt perfecte. Aquesta perfecció i aquest control excessiu és el que em provoca l'obsessió. Una obsessió, es va convertir-se, i convulsiu pel fet que ho tinc que comprovar, reviure, i fa que no disfruti moltes coses, com per exemple això, quan organitzo un viatge. Tinc el toc. I després tinc el trastorn paranoic, no tant pel tema de les al·lucinacions, sinó perquè crec una realitat paral·lela, en el sentit de desconfiança, de que el món va contra mi. Tu m'has dit això o perquè em vols fer mal, o jo sé que et conec de fa molts anys, perquè també em passa amb gent que fa molts anys. Jo ja sé quan, per exemple, el meu pare es cabreja encara que estigui somrient en una conversa, no? Doncs jo quan veig aquest somriure sé com que reinterpreto, en plan, ui, ara està enfadada conmigo, i potser tiene la cara perquè està pensant en altra cosa, no? Però analitzant molt els gestos o com es comporten la gent del meu voltant amb els anys i obsessionant-me amb crear aquesta desconfiança. Tinc molta desconfiança i aquesta desconfiança també s'ha aplicat molt en el sector mèdic i sanitari, moltíssim, en el meu entorn, de que no em puc fiar, de confiar de dir que tinc un mal dia perquè ja me vienen todos a vigilar por si me corto las venas. No, ¿vale? He creat una desconfiança de lo que jo crec, ells ho fan pel meu bé, però jo, com estava en una altra posició, he anat desenvolupant aquest trastorn paranoic, sobretot en l'àmbit això de la desconfiança. Què trobo a faltar de abans de tanto diagnóstico y tanta etiqueta y tanta sintomología? Viure en la ignorància és un punt, cuidao. És cert que no ho estava passant bé, és a dir, creia que jo era normal i vivia amb una normalitat que no era normal, portar aquests nervis, tenia aquesta tristesa, reprimir certs sentiments, actuar de certes maneres, no era normal, però vivia amb la ignorància, que era la meva normalitat i el meu caràcter, i potser aquesta ignorància, aquest punt d'ignorància, ho trobo una mica a faltar, perquè quan tens tantes coses i etiquetes, malament. I això em porta a la pregunta que estava més endavant, però que ja vull respondre, perdoneu que tachi, que és com vaig portar els diagnòstics, ja ho he dit més un cop, fatal de los fatales, perquè t'etiqueten i per mi en aquell moment era com un jutge. Te he visto, te he vigilado, te he comprobado, te he analizado, te he dado esto y tú tienes esto. Era com un juez que te valorava lo que tenies, lo que no tenies. És a dir, em sentia molt jutjada i ho portava molt malament per al fet de que si un dia m'enfadava no sabia si era una mala gestió de la meva emoció o que tenia una gestió. O sigui, que era una persona normal que tenia un moment de cabreig i es cabrejava. I deia, que no estic d'acord amb això. Llavors, això ho he portat molt malament perquè han volgut tirar-me coses dient que era part del trastorn, quan jo he considerat moments que no era part del trastorn. Jo sé que hi ha moments que se m'han anat al cap en molts sentits i ho miro en perspectiva i dic, vale, no estava bé, estava en una situació que la miro amb distància, que no em reconec, que inclús molts cops em queda la ment en blanc, lagunes, però hi ha moments que jo tinc dret, com qualsevol persona humana, pues a cabrejar-me o tenir un moment d'eufòria o tot. Llavors, qualsevol detall era part del trastorn, no? Anava un dia cabrejada potser al centre de salut mental perquè havia tingut un mal dia i sí que hi havia mals dies que tenia ansietat i no ho sabia gestionar, però potser havia tingut una mala hòstia perquè, jo què sé, m'havia aixecat al matí, se m'havia caigut la tassa al terra i m'havia anat de mala hòstia, m'havia aixecat amb el peu esquerre. I era com, ui, avui estàs molt irritable, mirarem les medicacions, i a mi això em molestava molt. Llavors els diagnòstics els vaig portar molt malament perquè em sentia jutjada per tot el que feia. I jo sé que és molt difícil separar la malaltia o el trastorn de la persona, perquè són trastorns de personalitat i alguns també venen vinculats també al caràcter que tu forges. Jo ho entenc, però ho vaig portar molt malament. La majoria de persones, que això sí que ho he comentat algun cop, quan els diuen aquesta etiqueta o aquestes sintomologies, li diuen, mira, aquest tipus de sintomologies són aquesta etiqueta, tenen una certa pau, un respir de, vale,
Jo no, jo era un joder, merda, ¿vale? Bueno, també hi ha un tipus de professionals diferents, els que tracten per als símptomes, et diuen tu tens aquests símptomes que poden correspondre al trastorn, per exemple, al límit de personalitat, anem a tractar els símptomes que se't destaquen a tu, perquè dintre d'un mateix trastorn hi ha gent que destaca més en uns símptomes o en altres. I hi ha professionals que solen ser més de l'antiga escola, que és en plan, tienes este trastorno y tienes todo esto y te de esta pastilla, i potser hi ha símptomes que no tens, no? Hi ha una mica també, m'he trobat això, que és el que m'ha fet també la desconfiança de no... Sé que són temes difícils perquè cadascú interpreta les maneres com ho explica el pacient, però aquesta desconfiança de, no va, cada uno va un poco a su bola i a mi esto no me acaba. Vale. Quins són els pitjors símptomes que he viscut? Pel que fa al tema dels trastorns o medicacions. En tema medicacions, els pitjors símptomes han sigut dormir-me molt ràpid. Dormir-me, vull dir, prendre una pastilla i als 10 minuts m'ha passat un parell de cops anar cap a l'habitació, posar-me pijama i dormir, perquè sé que fan un efecte, no arriba a posar-me pijama i caure'm al llit amb les cames mig penjades vestida i quedar-me fregida i que no hi havia que em despertés d'allà. Altres símptomes que no m'han estat bé marejos, que vaig acabar a vegades estant quines medicacions per les nits i me pegava cada xitxon que no m'agradava, l'agilitat mental me la baixava, tot el tema de concentració, tot això, tot el que m'afectava al cap, tots aquests símptomes dels medicaments no ho portava gens bé. La meva decisió farmacològica sempre ha estat que no em negaré a cap medicació, però aquelles medicacions que em deixin en certa situació de, direm, inhabilitació del cap, de la concentració, de la memòria o tot això, les intento evitar o canviar per altres que em puguin afectar o els símptomes siguin més lleus. Perquè per mi mantenir el cap el més coherent i fresc possible és una de les meves prioritats. Vale? Perquè fa símptomes de trastorns, els pitjors, quan t'enfonses i se't creua tot. T'enfonses no vull dir només en depressió o tristesa, o quan notes aquella buidor, aquell dolor en el pit, que se't barreja les famoses, com vaig parlar un cop, no? Desubicació, no saps on estàs, que ets un fracàs, quan se't barregen tots aquells sentiments dels pitjors símptomes que he tingut, que em provoquen autolesions, castigar-me, ir pegándome, que no me merezco vivir. I aquests són els pitjors símptomes. I els pitjors símptomes també és... la gent no sol dir aquest, però jo el diré. Creu també tot el que és la teva vida íntima. No vols que et toquin, no vols res, no tens vida íntima. No ho porto malament, no moriré per no tenir sexe en la vida. Però sí que és cert que parlo amb companys i hi ha gent que sol portar-ho molt malament, perquè qualsevol medicació que prenguis d'aquest tipus et deixa bajo mínimos d'energia i ganes per al tema sexual. Ho afegeixo com símptomes importants perquè quan faig reunions d'aquestes és un símptoma que surt, no? Perquè a molts sí que els condiciona més la vida. Jo tinc sort amb la meva parella que no ens ha condicionat fins al dia d'avui, no ens ha posat cap problema, tot i jo no tenir ganes. Però sí que entenc que cada família és un món, per tant, és un símptoma dels pitjors en general, encara que jo prioritzi més els símptomes d'aquest popurri de sentiments, d'hundir-me, de no voler-me aixecar, de desvincular-me emocionalment de tothom. Vale? Quines aficions tenia abans de començar a deixar-ho tot i anar-me tancant en mi mundo? Bueno, jo feia teatre molts anys. Tinc encara fotos de quan feia de pastoret amb 3 anys o d'angelet. Vaig fer molts anys de teatre, vaig fer anys de ràdio, vaig col·laborar en el voluntariat també bastant temps, vaig fer de petita, practicava tenis, després vaig practicar badminton a l'institut. He anat fent sempre aficions, no? I quan no he estat en entitats, en temes per lo que jo sentia vinculats a entitats socials o culturals, vale? Que es participava directa o indirectament, a entitats esportives, esportives, com la Penya Barcelonista també. He estat en moltíssimes entitats col·laborant. M'agradava molt, m'agradava. Fora de tema de federacions, coses de pueblo, això, viatjar,
la gastronomia, ir a provar restaurantes nuevos, per mi és molt important, era molt important. Vull dir, jo em menjo una hamburguesa al McDonald's i el menjar més bo del món, jo me lo como todo, así estoy. I són aficions que solia tenir, que m'agradava, no? I conèixer cultures, conèixer món, conèixer gastronomies, està molt vinculada al món del poble, gaudir dels meus, de les festes majors, de les festes del patró, de tot el que feia el meu entorn i està molt viva en el món cultural i social. Tot això s'ha anat a poc apagant, no d'un dia per l'altre, però et vas traient coses, entres també al món de la universitat, que també a poc et vas desvinculant dels amics de la universitat, vull dir, tot allò que començaves o intentaves fer coses noves te'n vas com desvinculant. Què és el que més em preocupa ara i en el futur? El que més em preocupa ara és no notar més millora. És a dir, em sento estancada, sé que de respecte a uns mesos enrere ara ha hagut una millora, cert, però no estic preparada per sortir al món. És a dir, segueixo tenint problemes per sortir al carrer. Avui, exemple, he anat a prendre alguna cosa amb Javi, amb esmorzar, vamos, aquí en un bar del barri, que és al costat de casa, i tornant caminant ja m'està donant molt l'angoixa i tot, no m'ha dit, fem una volta amb el gos i no, jo no, mantinc a casa. Encara tinc molt pànic a sortir al carrer, en temes socials, tinc moltes pors, moltíssimes pors, i em preocupa quedar-me amb aquestes pors. I del futur que em preocupa, no penso en el futur perquè com tinc tantes preocupacions en el present i no sé ni si voy a llegar al futur perquè segueixo tenint els meus pensaments, les meves coses que em rondoneixen al cap i em diuen para estar viviendo así hasta los 80, hija mía, acaba ja, i tens aquest burullo en el cap, pum, constant. Per molt que hagi millorat i a vegades ignoro una miqueta i dic vaig a intentar viure el present, no? Abans era no viu ni el present, tinc moltes pors constants, fa molt temps que no veig amics, fa molt temps que no veig parts de la família, no puc estar moltes estones a certs llocs, a certes circumstàncies, els viatges vam fer una petita escapada, no? Ens viatjàvem molts dies, més lluny, vam provar de fer una petita escapada, era parar el cotxe i tenir vòmits i cagarrines de l'ansietat que dos per tres a l'autopista i potser no sabia una hora de cotxe. És a dir, em preocupa, bàsicament, que això no es millori i que sigui la meva nova normalitat, no? Como no te haces cortes ni de momento te empiezas en suicidar i estàs estabilitzada. Per mi això no és vida. Per tant, em preocupa que pensin que això és vida o al màxim que puc aspirar d'estabilitat en el tema dels trastorns. Y como deia, en el futur no me preocupa nada, porque me podría preocupar, no sé, voy a ser madre, no quiero pensarlo, perquè si penso en una cosa em puc començar a paranoiar de no, com vas a ser madre, van a ser los hijos mal en un futuro, no sé qué, igual ni estás viva, o a sobre diabetes, a ver si vas a tener diabetes gestacional, o tens un abort, i no sé què, o sigui, com que paranoies que no vull pensar en el futur. Perfecte. Algun projecte futur actual, en tema actual estic amb aquest projecte, com bé sabeu, al meu cap i la meva ment. Projectes futurs a molt corto plazo és el del Twitch que ja ho he explicat, que vull començar a col·laboracions i coses, igual que estic parlant ara i després doncs jo lo programo, doncs que aquestes converses, això sortís primer en directe en Twitch i després guardar el vídeo i publicar-lo. És el que voldria, ja he parlat amb alguns amics, han dit l'ok. Vull parlar amb amics de la meva edat, a veure com m'ho veuen, també amb amics que he anat coneixent al llarg del temps en el centre de salut mental, o gent que s'ha posat en contacte amb mi de la meva infància o tot, que es vulguin parlar. Si algú vol fer-ho de manera anònima, pues que no gravi la càmera o se modifique la voz o coses d'esas, ja lo buscaré en YouTube, com ho sabe, no hi ha problema. Això és el més futur amb aquest pla de projectes així més. Tema laboral és que no puedo ni pensarlo. ¿Vale? Ahora esto es abrir un melón, que cada uno opina lo que quiera. No vull pensar en el problema laboral ara mateix. Només pensar en l'obligació, en l'ansietat, en què tinc aquest mini trauma, pot ser un trauma del mòbil laboral i tot és no. O sigui, ara mateix la meva frase més comú quan se m'enfoca algun tema més laboral és
No. O sigui, abans d'anar a treballar, visc sota un pont, em prenc pastillas, me ahorco, hago lo que haga falta, me voy de este mundo, pero no quiero ahora mismo hablar de trabajo. Vull tornar en un futur, si milloro o trobo aquesta estabilitat, no? Que deia, si és això, fatal. Si millora això, pues sí, perquè he sigut una persona molt activa que m'agrada molt treballar, però ara paso por paso, ¿vale? El que dèiem, no vam mirar punt per l'endemà, paso per paso. A veure, la meva rutina... Uf, que me voy a enrollar, no voy bien de tiempo. La meva rutina entre setmana. Pues m'aixeco sobre les 7:30, 8. Intento mantenir la rutina del centre, encara que ara vaig menys dies al centre actualment. I és a les 9:30, 9:30, 9:20 esmorzo, a les 10 les medicacions, i intento fer-me rutines de o editar vídeos, o pintar, arreglar el jardí, anar a veure ma mare, intentar buscar cursos, estoy en ello. Si vaig al centre, doncs ja sabeu que faig allà diferents activitats i teràpies, i quan estic a casa estoy en ello, en adaptació, perquè ara actualment tinc 2 dies de festa, m'han reduït una miqueta, perquè hem vist això, que estic una mica més estable, que hem provat de reduir 2 dies. Llavors, aquests 2 dies, jo quan estic gravant això, només vull fer la primera setmana, estic la primera setmana, así que ni idea cómo lo vamos a llevar. Vamos a ello. Per les nits ja sabeu que faig mi famosa infusió con la melatonina, les 50 pastilles que jo digo, com li diem en el centre, les pirules, les famoses pirules que nos col·loquen. Sí, tenim aquestes bromes entre gent amb trastorns, ho sento, si no ho agafes el xiste. No, però bromes. Es prenen les medicacions, tot això, intento relaxació, deixar la tecnologia, per intentar no el cervell, tot el que m'ha anat inculcant, pas a pas, a veure si ja millora. Potser si no fes tot això estaria moltíssim pitjor, però és veritat que amb el temps agafes aquestes rutines però et quedes també una mica estancada per tema ansietat i a vegades em costa dormir molt per molta rutina que faci. Els findes, depèn del finde, l'energia que tinc o no tinc, pues intento sortir, no ho sé. És molt difícil parlar amb la paraula rutina. O sigui, utilitzar la paraula rutina és molt difícil actualment. Vale, i l'última que tenia era tipus de teràpies. Vale, faig teràpies amb el gust. Forever. O sea, lo mejor del mundo mundial. També pintant, faig les meditacions, teràpies de relaxació, d'emocionals, iogues, així en tema de teràpies una mica més fora. Sense comptar, lògicament, amb les teràpies més, com és la psicòloga 2 cops a la setmana, el psiquiatre també em sol visitar 1 cop a la setmana 2, teràpies grupals que fem també, vull dir, un tema més... A veure, tot és terapèutic, no? Aprendre a pintar, relaxació, concentració, desubicar-te una mica, va bé, però intento, és que no sé com fer-ho sense que soni fatal. Teràpies més divertides versus teràpies més del sistema sanitari de salut. I més les teràpies, lògicament, de medicacions i coses d'aquestes. Faig una mica de tot de teràpies. Així que, ui, que me cargo el micro. Així és una miqueta tot. Com veieu, és molt ambigu. Parlo molt del present o del que estic fent. No ho sé com anirà el futur. No ho sé. Si teníeu dubtes, estic de baixa. Per cert, que a ningú li importa, però jo ho dic, estic de baixa. Laboral, clar que tinc pocs Javi, els famosos mesos que em crida un tribunal mèdic, em fa pànic. L'últim cop que em va passar fa uns anys, abans d'anar al tribunal mèdic, vaig donar l'alta última hora perquè no m'atrevia, això, pànic als metges, no sé què. I aquest cop, anys després, quan em convoquin, que no sé quan serà, voy a afrontar-lo, sigui el que sigui. ¿Vale? Jo no vull deixar de treballar, ni ara ni mai ho he dit, sempre ho he dit, vull tornar al meu món laboral, està claríssim, més sense tan jove, però sí que, aunque me ha costado mucho asumirlo, sí que potser necessito algunes eines que ara estic treballant amb elles, o per exemple sol·licitar una discapacitat, encara que sigui mínima, per poder treballar a fundacions o llocs on jo pugui sentir més protegida en un futur, perquè no totes les empreses entenen els trastorns mentals, hi ha masses estigmes
Si no, digue-li a algú que, per exemple, ha fet una baixa, potser per depressió això, ha acabat de diagnosticar-li bipolaritat, que vingui a la feina i diga, no, he estat con bipolaritat. He trobat casos que m'han explicat i els 2 dies casualment no feies bé la feina, no sé què, al carrer. Llavors, amb el sector privat hi ha molta duresa i sí que m'agradaria en aquest sentit, a veure si puc fer-ho per treballar en sectors on jo pugui sentir més protegida i poder així tornar al món laboral, que és una cosa que m'agradaria. Ara mateix, a curt plaç de pocs mesos, no ho sé, però sí que potser, no vull dir anys tampoc, però no ho sé, no em vull plantejar dates. Quan estigui millor, sigui un mes, 2 o un any i mig, replantejar-me tornar al món laboral. Vale, la paraula del día, chafardería. ¿Por qué? Porque con estas curiosidades habéis sido un poco chafarderillos. No. No sé la paraula del dia perquè és un vídeo així més informal, més de curiositats. Només un cop més agrair-vos el vostre suport, que em seguiu, que teniu qualsevol dubte o curiositat o tot us ho contesto per privat, no hi ha problema. Soy un libro abierto, lo peor de los libros abiertos es que te expones a todo. I know, soy consciente, però com vaig dir al principi em seguiré arriscant a que pugui tenir conseqüències si així ajudo a una sola persona que he ajudat alguna gent i és com... I res, moltes gràcies i ens veiem al proper capítol, que per cert serà el 12 i en principi serà l'últim de la temporada i després pues, que es publicarà el 12 de desembre o així i aquest el veureu si no m'equivoco el 5 de desembre. I després dir-vos que, durant el desembre estic cada setmana o així, aniré penjant relats breus, que estic preparant uns quants, fins hagi passat Reis, i després veurem si faig això. Començarem ja més amb una segunda temporada, jo ja me flipo, amb col·laboradors, introduint-nos al Twitch i tot això, sempre i quan tingui les forces, les energies i tot, ¿vale? Una cosa son las ideas y otra cosa es que luego llegue yo el momento y salga corriendo por patas, que no. ¿Vale? Doncs gràcies per tot. Hoy os doy besitos porque os quiero mucho. I res, espero que us hagi agradat i ens veiem en el darrer capítol de la temporada de setmana que ve.